Rere cada història de migració hi ha una persona i un viatge no només físic, sinó també emocional. Posar llum sobre les ombres, però també sobre la part positiva d'aquests periples, ha estat l'objectiu de la trobada organitzada per l'empresa d'inserció social Dimes. Una jornada que ha volgut interpel·lar tothom amb el títol «Qui som els migrants?». En plural som migrants perquè tots tenim alguna experiència de fet migratori o a la família o de molt coneguts o nosaltres mateixos i per tant és una qüestió més inclusiva que no pas parlar d'algú que ve de fora sempre, no? Per reflexionar sobre això i sobretot per la part emocional del procés migratori. Ens interessa què pateix la gent quan parla de deixar casa seva, no? El per què fan tot aquest viatge, que és molt difícil, és un tema molt complex, però que també hi ha oportunitats i que sapiguem també veure la part positiva d'aquest fet migratori. Beneficis com l'experiència intercultural del grup musical DPA Trio, que ha obert la jornada amb la seva actuació. Tot seguit, els participants han fet grups de treball on han pogut posar en comú les seves experiències, una manera de conèixer realitats diferents, però també de veure's reflectit en els altres. Hi entens que tu no eres l'única que ha emigrat i que l'està passant o lo ha passat malament, i entenc que també no solo te puedes sentir contenida, sinó que també tu pots contenir a altra gent i ajudar-la, guiar-la i poder caminar al seu costat. Hay muchas personas que hablan de la migración, pero no conocen el proceso, el duelo que llevamos nosotros los migrantes. Es una situación que uno puede ver y dice, ah, pues es un migrante, ¿no? Pero no sabe que nosotros como migrantes somos tal igual que ellos, ¿no? Que los mismos sentimientos que tienen ellos también los tenemos nosotros. Uno, para migrar, viene aquí a trabajar, a buscar una mejor calidad de vida, a integrarse, ¿no? A contribuir. El psiquiatre de l'Hospital Vall d'Hebron, Joan Collazos, ha tancat la jornada amb una xerrada sobre els reptes que es troben els professionals de la salut mental en contextos transculturals. El coneixement per adaptar-se a l'origen de cada pacient és clau en una comarca on conviuen una vuitantena de cultures diferents.